costos van canviant. Sí. El cellet Estavins arribaran a fer unes 500 paneres com aquesta durant les festes nadalenques. Unes festes que enguany estan sent més bones que en anys anteriors. Ens està anant bastant bé, millor que els darrers dos últims anys. Sí que és veritat que s'està enredarint molt la feina, la gent doncs, té tendència a vindre cada any més tard, però està anant molt bé. Al llarg dels més de 20 anys que fa que en preparen, han vist com la clientela ha canviat les seves preferències. Darrerament es demanen més productes naturals i de la terra. Nosaltres sempre hem fet paneres de qualitat, no? En lloc de molta quantitat d'ampolles, menys quantitat, però més de qualitat, i darrerament hem notat que la gent ens demana sobretot vi català i últimament vins naturals, sense sulfits, i a poder ser de conreu ecològic o biodinàmic. El celler també ha apostat per les xarxes socials, promocionant així els seus productes tant a Catalunya com a l'estranger.